La taula, que des del nostre punt de vista ara és efectivament fonamental i essencial, no és a Madrid. És la taula que a casa nostra pugui construir el més aviat possible grans consensos per assolir un nou embat democràtic amb l'Estat. Tenim pressa i demanem a totes les organitzacions polítiques que a l'hora de negociar tots ens incloem, fem un esforç d'estar a l'alçada, perquè el país ho necessita. I la tercera persona que intervenia en aquesta conferència política d'aquest vespre és la nostra convidada d'avui, Laia Estrada, a qui li agraïm l'esforç de ser al plató després d'una jornada que sembla ser que intensa. Laia, què tal? Bona nit i merci per convidar-nos. Gràcies a tu. Dèiem això, que avui heu fet aquesta conferència per situar el moment polític des del punt de vista de CUP, un nou cicle per guanyar. Dolors Sabater, vostè mateixa i Carles Riera. Diuen vostès que són condicionats, ja no és la primera legislatura que la CUP és condicionant, condicionats pel nou govern, i volen que això serveixi per donar respostes a alguna d'aquestes grans qüestions que sortien també, a les quals ara feien referència Carles Riera i Dolors Sabater, crisi climàtica, social, democràtica del país. En tot cas, diuen vostès que no volen ser una crossa, no? Sí, nosaltres el que volem ser és motor de canvi. Precisament venim d'una legislatura en la que no només hi ha hagut una paràlisi i un bloqueig, sinó que hi ha hagut un retrocés claríssim en clau d'alliberament nacional i en clau de drets socials. I nosaltres el que pretenem és que això no torni a succeir. I el que estem demanant és posar les bases d'aquesta nova legislatura per tal de garantir que avancem en clau social i en clau independentista. Que entenem que és el que ha demanat la gent a les urnes. Hi ha hagut un gir claríssim, hem vist que hi ha hagut un vot majoritari d'esquerres i també hem tingut una majoria independentista i, per tant, és això el que està reclamant la gent. Escolti, expliqui'ns com van aquestes negociacions. Deia vostè en la seva intervenció aquest vespre que Esquerra és massa abstracta en les seves respostes i que Junts no els han respost un document de fa 15 dies. Sí, doncs es tracta d'això. Malauradament, a nosaltres ens hauria agradat poder avançar molt més amb les negociacions i poder tenir ja una concreció, no?, pel que fa a quin és l'encaix del programa de la CUP per aquesta legislatura, que el tenim molt clar, que l'hem explicat, avui l'hem explicat, però és el mateix que hem estat dient en campanya. No ens hem mogut. Això a vegades passa, en campanya els partits fan unes promeses, exacte, no?, parlen d'unes propostes i després resulta que se n'obliden, no?, al cap de poc. I precisament en campanya hem vist com algunes propostes doncs, eren similars, fins i tot. I nosaltres el que preteníem amb aquestes negociacions, que hem pres la iniciativa precisament per fugir de la paràlisi i del retrocés de la legislatura anterior, el que volíem és poder contraposar programes i mirar, no? Entenem que el país necessita un rescat social que passi per polítiques. Nosaltres proposem renda bàsica universal, polítiques concretes en matèria d'habitatge que passen per regular el lloguer, que passen per crear un parc públic de lloguer social, que passen per aturar, per fer una moratòria de desnonaments fins que tinguem a la població immunitzada, perquè la gent no es quedi al carrer en plena pandèmia. Ocupar habitatges de grans tenidors, deien vostès? Sí, hem dit que fins que el dret a l'habitatge no estigui garantit, l'ocupació de pisos buits de grans tenidors doncs haurà de ser un dret, perquè si volem acabar amb les ocupacions de pisos, el que hem de fer és garantir el dret a l'habitatge, perquè la gent no ocupa per gust. Llavors, nosaltres, aquestes propostes i moltes altres de rescat social són les que plantegem, i el que ens hauria agradat és escoltar quines són les altres propostes, no? I de la mateixa manera, nosaltres diem que aquest rescat social, que ha de ser imminent o a curt termini, perquè tenim una crisi econòmica brutal, han d'anar acompanyat d'unes mesures que vagin més a mig i llarg termini per construir un nou model i que aquest nou model ens permeti fer front a aquesta emergència climàtica i alhora exercir sobirania, que això connecta molt bé amb els deures pendents respecte a l'1 d'octubre. Ara hi arribarem. En tot cas, expliqui'm si pot o si vol, vaja. Com va la negociació? Vull dir, vostès... Què critiquem, no? No, si es reuneixen, em sembla que per la mesa hi va haver una reunió a tres, aquí no sé si ha sigut, si n'han fet més de reunions o... A tres bandes n'hem fet alguna altra per parlar de full de ruta d'autodeterminació, per començar a plantejar-ho. Però de la investidura no.
No. El que estem fent són negociacions o converses amb Esquerra, amb Junts. Les vam demanar també amb En Comú Podem, però no han mostrat massa interès. No? I no. Bueno, sembla que estan, sí, estan molt còmodes fent de comparsa del PSOE o del PSC, no, la filial catalana, i sembla que no tenen cap mena d'interès de reconèixer que les necessitats del país, no, que els anhels del país no tenen un encaix possible en aquest règim del 78 i, per tant, aquesta contradicció no la volen afrontar en clau d'autodeterminació. Nosaltres, amb Esquerra, el que hem tingut moltes converses i la veritat és que hi ha una molt bona predisposició per escoltar les nostres propostes, però el que nosaltres necessitem o reclamem és que el retorn que ens fan quan nosaltres posem sobre la taula què és el que proposem sigui concret. Perquè no ens podem quedar amb l'abstracció, no? D'avançarem, estudiarem, explorarem, no? No, si parlem, per exemple, d'habitatge, quines són les polítiques concretes que aplicarem en aquesta legislatura per tal de garantir que la gent tingui dret a un habitatge, no? Vaja, vau fer aquí a la casa un programa, no? Un 30 minuts sobre habitatge, que es veia claríssim, no? Que això era una urgència. Bé, com estaven a Viena. Com estaven a Viena, no? Com estem aquí. Són... Exacte, que és una qüestió de voluntat política, al final, no? De quines són les lleis que volem aprovar i quines són les prioritats polítiques que tenim. Doncs el mateix amb tema de salut, el mateix amb qüestions també doncs, de treball, no? De com garantim... D'interior, sí, evidentment. De fet, crec que aquest és el que més hem explicat. Aquest és el més conegut, no? Sí, correcte, tothom sap que és el que estem reclamant en clau... Com hauria de ser el conseller o consellera d'Interior? Com hauria de ser? No ho sé. En tot cas, és què hauria de fer, no? I el que hauria de fer és impulsar un canvi de model policial, desmilitaritzar el cos de Mossos d'Esquadra, el que hauria de fer és començar a depurar responsabilitats en casos on es demostren que hi ha hagut abusos o actuacions que no calen. Nosaltres proposem de forma oberta la dissolució de la Brimo i de l'Arro. Denunciem també les batudes amb un viatge ètnic, no? De tipus racista, fins i tot, no? que també es produeixen. Doncs, tot això jo crec que tothom ho coneix. No? Doncs, quan nosaltres plantegem aquest tipus de propostes i també les de nou model de país, no? Per avançar en una banca pública, per avançar en una energètica pública, diguem que no trobem una resposta clara en quant a si això realment es vol tirar endavant o no per part d'Esquerra. I per part de Junts, el problema és que no tenim encara la resposta a les propostes de rescat social i de nou model de país que els hi hem plantejat. Però sí que sentim el president Quim Torra demanant que se'ls tingui en compte, no? Perfecte. És que no pot ser d'una altra manera, realment. Si portem molt de temps dient des de les diferents forces independentistes, no, que hem d'anar a una, que per fer avançar el país en el nostre procés d'independència hem d'anar a una necessàriament, perquè quan més hem avançat, no, amb l'1 d'octubre va ser quan vam anar a una, juntament amb les entitats, també, i això avui ho dèiem, no? La taula de diàleg l'hem de construir aquí, a casa nostra. En realitat no és construir res, no? És reprendre, en tot cas, una feina que ja es va fer i que ens va permetre avançar. Doncs això ho hem de recuperar i, sobretot, poder confrontar propostes, perquè en clau d'autodeterminació, en clau de projecte d'independència, no? Tampoc no hem contraposat propostes. Uns es queden amb la taula de diàleg, que per nosaltres no té més recorregut perquè... A Madrid. Clar, vull dir, a Madrid, exacte. I Pedro Sánchez proposava la comissió bilateral, que seria una altra comissió. Bé, la realitat és que poden proposar les comissions, els espais que vulguin, que el PSOE, en qüestió de dret a l'autodeterminació, com amb totes aquelles qüestions que posen en perill la vigència del règim del 78, el PSOE va a una amb el Partit Popular i amb els altres partits, no, de nova creació que venen també a blindar el règim. I la pena és que l'esquerra espanyola, no, la Unidas Podemos, en aquest sentit és molt tímida. No s'atreveix tampoc a confrontar d'una manera oberta, no, aquest blindatge del règim del 78 i de la monarquia. Li anava a dir que, bueno, la llei dels lloguers, no, també sembla que... que recularà, vaja, la proposta de Podemos, el govern espanyol. Sembla que el PSOE la tombarà. Sí, per això és sorprenent que estiguin tan entestades, no, des de Podem en seguir blanquejant el PSOE i presentar-lo com un partit d'esquerres. No? Tornem allà on érem, perquè això em perdré. Plantegen vostès una comissió a Catalunya.
amb els partits independentistes i les associacions independentistes. El Consell per la República podria fer aquesta funció o per marcar aquesta estratègia independentista? No, són espais diferents. En tot cas, nosaltres no és que proposem la creació d'una comissió. Proposem reprendre l'espai que ja existia. Però no el Consell per la República. No, entenem que són espais diferents i que segurament responen a voluntats diferents. En el Consell per la República, nosaltres, en el seu dia, doncs, vam determinar, la nostra militància va determinar doncs, que la CUP no hi havia de ser. En tot cas, Poble Lliure és o qui, Sí, Poble Lliure sí que estava a favor de participar-hi, però en tot cas és la CUP, no?, com a organització, la nostra militància en la seva totalitat, qui decideix aquest tipus de qüestions. I se'ns ha tornat a posar sobre la taula que hi siguem en el Consell per la República, però en tot cas haurem de veure quin encaix té en aquest full de ruta per exercir l'autodeterminació, per avançar en clau independentista, no? Quin encaix té el Consell per la República? Quin paper li volem donar en aquest espai, no?, amb les forces independentistes i les entitats? Com volem, no?, quan Junts per Catalunya parla de la DUI, és important parlar de què fem, no?, abans d'arribar a la DUI i què farem després de la DUI, per no repetir els errors passats, perquè nosaltres entenem... Vostès plantegen un referèndum com a colofó a la legislatura? Sí, però el que plantegem és un referèndum com a eina, no com a finalitat en si mateixa. És a dir, nosaltres plantegem una legislatura de ruptura democràtica amb l'Estat i de confrontació democràtica amb l'Estat, perquè no pot ser d'una altra manera, perquè li deia abans, qualsevol iniciativa de caire social, mínimament progressista, de tipus per combatre l'emergència climàtica, lleis d'igualtat de gènere, ens les han tombat sistemàticament. Per tant, nosaltres el que proposem és reengegar embats per defensar drets, per defensar tots aquests drets i mostrar així, despullar l'Estat espanyol també, com un règim que està pensat per blindar els interessos de les elites, bàsicament, i combinar aquestes ruptures o aquestes confrontacions en àmbits concrets que pretenen millorar la vida de la gent amb aquest referèndum que vindria a ser com la darrera eina de confrontació democràtica amb l'Estat. Però no un referèndum pactat, entenc. No, evidentment, això no és possible a dia d'avui. Hi van presentar un projecte de llei d'amnistia, que em sembla que no passarà dels lleons del Congrés, perquè no prosperarà el referèndum pactat tampoc. Bé, potser s'ha d'aprovar. A veure, jo crec que veient com està anant la taula de diàleg a Madrid, en la qual és una taula de diàleg en la que no es pot parlar d'allò essencial que és el dret a l'autodeterminació, és molt difícil que es pugui produir, que es pugui acordar un referèndum, ni tan sols ara que hi ha el que representa que és el govern més progressista de la història. Per tant, evidentment, plantegem la necessitat de tirar endavant un referèndum que ens obligarà a que torni a ser unilateral, lògicament, i en qualsevol cas la diferència ha de ser que tinguem la feina feta, que tinguem un control dels sectors econòmics i estratègics del país per poder exercir sobirania. Avui el TSJ ha admès a tràmit la querella de la Fiscalia contra Roger Torrent i els membres independentistes de la mesa anterior per desobediència. Tal com vostè dibuixa la legislatura, els membres actuals de la mesa corren també aquest risc de tornar a tenir una querella de la Fiscalia? Probablement, bàsicament perquè l'Estat espanyol es troba immers en una deriva repressiva que sembla no tenir aturador, perquè com no hi ha la menor intenció ni voluntat de resoldre democràticament, políticament, el nostre conflicte d'alliberament nacional, l'única eina que tenen és la repressiva. I nosaltres, precisament, el que vam dir és que volíem no només ser a la mesa, sinó que ens vam oferir a presidir-la, precisament per garantir que no cediríem davant les ingerències de l'Estat. I el govern? La CUP serà el govern? Depèn. Per fer què? No ho sé. Per fer-ho com? Estava pensant, vostè diu, els comuns s'han autoexclòs, i en aquest mateix plató, Roger Torrent va dir, home, hi ha dues conselleries que potser servirien pels comuns, fer-se càrrec de les desigualtats de gènere o fer-se càrrec de l'emergència climàtica, i penso, home, potser la CUP dius, home,
si s'han de quedar allà, sense ningú que les cuidi, aquestes conselleries... S'han de quedar orfes, no? Les podem apadrinar. No, miri, nosaltres, en tot cas, ja ho sap vostè de sobre, que no participem o no fem, desenvolupem les negociacions amb una lògica de repartiment de cadires, com vostè sap perfectament, però és que, a més, tampoc el que no farem serà només establir pactes pel que fa a conselleries concretes. Nosaltres el que volem és compartir una estratègia de legislatura, una estratègia per garantir drets, una estratègia que necessàriament passa per la confrontació amb aquest estat espanyol demofòbic, tirànic, que només blinda els interessos de les grans elites econòmiques. I en aquest sentit el que ens agradaria és tenir, quan abans millor, un document en el qual se'ns hagi donat resposta a les propostes que nosaltres fem i que sigui la nostra militància qui determini què ens permet, no?, aquest acord al que haguem arribat, si ens permet conformar un govern, perquè estem pràcticament d'acord amb tot, això seria meravellós, no?, que estiguéssim d'acord amb el que hem de fer en aquesta legislatura i, per tant, perfecte, podem entrar en el govern. Si resulta que no, que el que hi tenim són uns pocs punts que si més no, permetrien fer una investidura, o si fins i tot la nostra militància diu no, és que amb això no n'hi ha prou i, per tant, hem de continuar treballant. No? Per tant, tot això s'ha de resoldre abans. Anava a dir, l'últim dia és el 26 de març, ara, per investir un futur president. L'últim dia tampoc no és. Però sí, a nosaltres ens encantaria tenir... L'últim dia del que es marca després d'haver constituït el Parlament, no? La mesa del Parlament. Sí, nosaltres ens encantaria poder tenir aquest document, com li deia, aquesta contraposició de programa per poder-la baixar a la nostra militància com més aviat millor i que sigui aquesta qui determini quin és l'encaix que tenim. No? Per nosaltres... poder tenir un encaix a nivell de rescat social, de nou model de país i comprometre'ns a que l'independentisme pren la iniciativa en aquestes qüestions i que, per tant, avancem en el nostre projecte, no?, d'alliberament nacional, això seria meravellós. Ho haurem de veure. I quan nosaltres diem que tenim pressa per començar a treballar pel país, ho diem en aquest sentit, no?, que nosaltres no és que... Jo no li dic que ens agradaria poder-ho resoldre el dia 26, perquè sí, li dic perquè entenem que ens hem de posar a treballar com més aviat millor, perquè, a més, els reclams que estem posant sobre la taula són reclams, i avui ho hem dit insistentment, són reclams que entenem que són de país. Escoltem el ministre de Justícia, Juan Carlos Campo, que aquest matí responia a Albert Botran una pregunta. Ell feia referència a la repressió i aquesta era la seva resposta, la resposta del ministre. Ustedes presentan una manía persecutoria y eso les contamina en su discurso, pero yo no tengo la culpa. Porque le voy a decir una cosa, ¿por qué no hablamos de la señora Serret, ese estado represor que usted habla? Una persona fugada viene, voluntariamente se presenta ante el Tribunal Supremo, declara, se va en libertad, recoge su acta... I se desmenteix que aquesta repressió de l'Estat, amb el cas amb el retorn de Meritxell Serret. Nosaltres, primer de tot, celebrem que la Meritxell Serret hagi pogut tornar a casa. Negar que la repressió existeix és un insult. Ara mateix, a les 3.300 persones represaliades que acumulem els darrers anys, fonamentalment per la causa independentista, però no només. I aquí... Penso que l'exemple de Pablo Hasél i de Valtònyc desmunten totalment tot l'argument que no hi ha presos polítics, sinó que hi ha, en tot cas, polítics presos. I, a més, desmunta tot l'argumentari que tenen, perquè realment, en el cas de Hasél com de Valtònyc, són persones que, si s'haguessin pres les decisions polítiques necessàries, no estarien en aquesta situació. I parlem concretament de la llei Mordassa o de la llei antiterrorista. Són dos casos que evidencien d'una forma aclaparadora que tenim repressió, que tenim presos polítics i que tenim exiliats i exiliades. I és un insult negar-ho. I Anna Gabriel? Anna Gabriel, no tornarà? Doncs tant de bo pogués tornar. El problema és que el senyor Llarena ja va deixar molt clar, quan vam tenir el cas de la companya Mireia Boya, que no excluïa la possibilitat d'obrir-li noves causes a l'Anna. I, per tant, com que aquí se'ns aplica el dret penal de l'enemic,
i no hi ha cap mena de garanties de res, i es retorça i es recargola la llei doncs perseguint les finalitats polítiques de torn, no hi ha cap mena de garanties. Per tant, contentíssimes que la Meritxell Serret hagi pogut tornar a casa, com no podria ser d'una altra manera, però no hi ha garanties de cap mena perquè avui l'Anna pugui tornar, per exemple, no? Doncs, Laia Estrada, moltes gràcies per venir-nos a explicar també com està la situació des del punt de vista de la CUP. Espero que tinguem ocasió de tornar-hi. I tant, gràcies. Moltes gràcies. Que vagi cap a Tarragona, no? Merci, sí. Doncs vinga.